Fa 10 anys de l'accident marítim del Don Pedro. El mercant es va enfonsar 42 metres de profunditat després de col·lidir contra els illots d'Esdaus. Avui al banc dels acusats han assegut el capità i també el segon oficial, tots dos acusats d'un delicte de danys per imprudència greu. Els dos acusats s'han responsabilitzat mútuament de l'errada humana que, segons tots els informes, va causar l'accident. Tot i que la Fiscalia i els advocats defensors asseguren que el cas ha prescrit, més d'una vintena d'empreses i també el govern reclamen en conjunt 2,2 milions d'euros en indemnitzacions. L'advocada de la CAIP exigeix una compensació de més de 425.000 euros pels costos de la neteja del litoral afectat, tant a Iscomar com a la seva asseguradora. La resta, al voltant d'1,8 milions, són les indemnitzacions presentades per més d'una vintena d'empreses turístiques de l'illa. Acusen els implicats d'un presumpte delicte de danys per imprudència greu. L'única a declarar avui, el propietari d'un restaurant de Talamanca, ha explicat que l'enfonsament del Don Pedro li va costar una mitjana de 3.000 euros diaris menys d'ingressos durant tot l'estiu. Encara que les seves defenses n'han demanat l'absolució perquè el delicte ha prescrit, el capità i el segon oficial s'han acusat mútuament de l'errada humana que va fer que en algun moment el vaixell perdés el rumb de 180 graus que els havia ordenat el pràctic. El segon oficial, que feia només uns dies que treballava el Don Pedro, ha argumentat que ell només duia el timó i que el capità va confondre el rumb a la sortida. El capità, per contra, ha explicat que l'oficial, que estava de guàrdia i, segons ell, era el responsable, va mentir-lo en la ruta establerta i que, en lloc de concentrar-se en la maniobra de sortida en direcció als Preus, estava parlant amb un alumne en pràctiques. José Manuel García també ha explicat que es trobava malalt, que comptava amb el mínim personal al pont i que era l'oficial qui l'havia d'haver avisat amb temps de la situació. No voy a decir nada, yo he declarado qué es lo que tenía que hacer y esto todo tiene que decidir el fiscal y el juez qué es lo que tienen que decidir. Aquest dimarts serà el torn del testimoni dels responsables del trànsit del Port Eivissenc i del patró del remolcador, que segons la defensa dels dos acusats varen ordenar allunyar el Don Pedro mar endins en lloc de conduir-lo a port per salvar-lo. Una possibilitat, segons ells, factible.